Però la veritat, més tranquil de lo que m'esperava. No m'olvidaré en la vida el que he fet avui. Primer molt nerviosa, estava quasi tremolant. Jo fa 12 no me'n recordo la veritat, però m'havien contat que és una cosa superpreciosa i dono fe que és així. Com us esperàvem empatant nosaltres. I bueno, entrar pel portal és el millor que em va passar en molt de temps. Va. Pues ara ja relaxat i més tranquil perquè al principi molts de nervis esta tarda. La veritat m'han dit que sempre hi havia molta gent, no m'ho creia que fora patant i quan he passat per aquesta porta i tanta gent, pues un poc nerviós m'he ficat, no? Però bueno. És una expectació perquè tot el poble pendents de nosaltres, la primera dansa i la veritat que molt nerviós. Hi havia molta gent i a més sempre aplaudint-nos i donant-nos suport, o sigui que superbé, la veritat. Mira que t'ho conten i te diuen estarà a petar, però tu no t'ho imagines tan exagerat. A més que hem quedat antes a mitja horeta antes i no hi havia tanta gent. I quan hem entrat això era una animada. Sí que és veritat que m'havien dit que hi havia gent, que no mos ho esperaríem, però és que és veritat, no m'imaginava tanta gent i quan t'aplaudixen és com, va, se t'ha caigut però t'animen, entonces és algo que m'ha agradat molt, la veritat. No. Quan més gent més agrada saltar, més els aplausos s'imposen però també ajuden i motiven. Molts mesos, molta feina sobretot i compromís en els ensaios i a treballar i a fer-ho bé. Però molt bé, molt bones sensacions i molt contenta. Home, ha sigut un animalà. Jo estava allà baix al consum i això i veia gent. I està clar que, bueno, al final, quan veus gent, doncs, als ensaios ja venia gent a veure-mos, ja anem una mica sabent el que era, però el d'entrar pel portal i veure tota la gent mirant a tu, damunt jo he tingut la sort de que he sigut el primer, només entrar m'ha tocat la gaita i el primer salto que ha vist el Pau després de 6 anys ha sigut el meu i, ostres, ha sigut terrible. La veritat que m'ha dit l'ensaiador que estava blanc i és normal perquè, dic, si me caic la liaré, però bueno, al final ha estat tot bé i mira. Moltíssima, estem sudant tots, amb moltíssima calor, però bueno, bé, molt bé. L'ensaiador també dona les gràcies per ensenyar-nos a donar pas en aquesta dansa. Què he sentit? Home, emoció, com ells, bastanta emoció, clar. Portem 30 anys ja. Fa 30 anys que vam entrar per primer camí per ahir, vaig entrar jo l'any 94, hasta ara, però és un dia que no s'esperen ells, la gent que s'arriba a esperar ahí dins del portal, i és molt emocionant. Bueno, siempre hay un problemilla, la típica temo de caute, te puede pasar la cama, la vareta por un puesto que no te ir. Home, estan més nerviosos avui, estan molt nerviosos, eh? No, si no he eixit bé del tot és perquè no toca, però bueno, aniria bé. Per exemple, avui a mi en els pantalons el passo de la cama no m'eixia, pues sempre hi ha problemes, però tirant cava davant i sempre hem de una cara. Lo pitjor els pantalons que alçar la cama te costaria un poquet, però bueno. No, és igual, al final saltes igual així en vaqueros que en curts que saltes ja van. Hi ha torneros de fa 6, 12, inclús il·lustres, i la veritat que tots ens han donat el nostre recolzament i molt contents. No sabíem ni on s'acaba. També començàvem on començava, però no ens acaba, no vam poder fer, mala sort. Jo m'esperava gent perquè era una entrada que feia 12 anys que no es feia, doncs m'esperava gent. A més, la primera eixida sempre és molt, pirde molt, no? He vist molt bon nivell general, a termes generals, bons saltos, bon manejo de les varetes. Jo crec que la dansa ha defensat. Tornaven ahir els sentiments de fa 6 anys. Crec que hem de 6 més, que també ens portem tots molt bé i hem fet un sopar i tot perfecte. Sí, home, ja hem fet alguns soparets, farem algun més al sexeni i tenim amistat, Molt content, que l'abuelo va ser fa 72 anys. Ja va, ja. Molt emocionant. Sí, no, el que eres tornero és tornero tota la vida. Al final és algo com únic, no?, d'este poble i és molt especial, això sí. Pues tota la vida de Morella i que te diguen eres tornero és de les coses que més il·lusió te fan en la vida. Des del dia que vam néixer ja el meu abuelo xiava per l'hospital, serà tornero, perquè això a este poble és el que tenim.
Home, els dies grans, els dies bonicos i ballar en el traje, que també és important i bonico, i ballar en la gent i en els carres pintats i tot. Hombre, únic. Al final no todo el mundo pose tornero y para nosotros es todo un orgullo sin esta danza. Ja ganes de sexenit des de l'últim, entonces moltíssimes. Sí, ja podem dir que prompte comença lo bo, que tinc unes ganes mortals.